A continuación procedirem a la votació de la ratificació de l'informe de la Comissió del Procés Constituent. Em demanin que els faci avinent que el grup socialista, tot i romandre a la sala, no participarà de la votació. A continuació, procedirem a la votació de la ratificació de l'informe de la Comissió del Procés Constituent. Comença la votació. L'informe de la Comissió del Procés Constituent ha quedat aprovat per 72 vots a favor, 11 en contra i cap abstenció.